Francesc de Borja torna a sa casa. Torna a la nostra ciutat el gandià més universal que mai ha donat Gandia al món. El primer sant de la més important de les famílies valencianes de la història. Per això avui s'escriu un capítol més en la història d'un sant que, sens dubte, va contribuir decisivament a l'esplendor de la nostra ciutat. No ho oblidem, Sant Francesc de Borja és i serà per a tots exemple inalterable de virtuts a imitar i far permanent que sempre il·luminarà el nostre caminar. Visca Sant Francesc de Borja i visca Gandia! Visca!